Les vacunes contra el càncer tenen un gran potencial per revolucionar el tractament i la prevenció d'aquesta malaltia. La seva funció és entrenar el sistema immunitari perquè es torni més efectiu quan ataqui les cèl·lules canceroses. Un dels avantatges d'aquest tractament és que presenten menys efectes secundaris comparat amb les teràpies tradicionals com la quimioteràpia. A més, poden ajudar en la prevenció de certs tipus de càncers causats per infeccions com el virus del papil·loma humà o el virus de l'hepatitis B. El doctor Ferran s'ajustava les ulleres mentre observava les dades que apareixien a la pantalla del seu ordinador. Des de feia anys, ell i el seu equip que treballaven en un projecte ambiciós, desenvolupar una vacuna terapèutica capaç de combatre el càncer d'una manera revolucionària. No es tractava només de tractar la malaltia, sinó d'entrenar el sistema immunitari perquè reconegués i destruís les cèl·lules canceroses sense danyar les sanes. Des dels primers descobriments en immunoteràpia, la comunitat científica havia vist el potencial d'aquesta estratègia. Ja existien vacunes preventives com les del virus del papil·loma humà i el virus de l'hepatitis B, que havien aconseguit reduir la incidència de certs tipus de càncer. Però les vacunes terapèutiques eren un repte molt més complex. L'objectiu era aconseguir que el sistema immunitari no només eliminés el tumor existent, sinó que també desenvolupés una memòria immunitària per evitar possibles recaigudes. El repte principal era la personalització. Cada tumor era diferent, amb mutacions específiques que dificultaven la creació d'una solució universal. Els investigadors havien de dissenyar vacunes adaptades a cada pacient, un procés costós i de llarga durada. A més, els assajos clínics necessaris per garantir l'eficàcia i seguretat d'aquestes vacunes s'allargaven durant anys, retardant la seva disponibilitat generalitzada. Aquell matí, el doctor Ferran va rebre un correu electrònic amb els resultats preliminars de l'últim assaig clínic. El seu cor bategava amb força quan va llegir els informes. La resposta immunitària dels pacients era prometedora. En alguns casos, els tumors havien reduït la seva mida de manera significativa i el sistema immunitari semblava recordar la informació, evitant la reaparició de la malaltia en diverses persones. Però el camí encara era llarg, el cost de producció continuava sent elevat i no tots els pacients responien igual a la vacuna. Tot i així, aquell petit èxit era una llum d'esperança. Si continuaven avançant, podrien oferir una alternativa més efectiva i segura als tractaments tradicionals com la quimioteràpia. Amb un somriure satisfet, el doctor es va aixecar de la cadira i es va dirigir al laboratori. Sabia que encara hi havia molts obstacles per superar, però també tenia clar que estaven a les portes d'un canvi històric. Les vacunes contra el càncer podrien transformar la medicina i potser salvar milions de vides en el futur.